L'objectiu de la institució, que és unipersonal en aquest cas, és la defensa dels drets dels ciutadans quan aquests se senten agreujats, presumptament agreujats per l'acció o l'omissió de l'administració, en aquest cas l'Ajuntament, o d'aquelles empreses que en depenguin, aquells organismes que en depenguin. Es vehicula a través del que nosaltres en diguem les queixes. Per bé que en l'oficina atenem no únicament queixes, també atenem sobretot consultes, atenem inclús el que en denominem qüestions humanitàries. La ciutadania, els ciutadans, quan saben que hi ha algú que escolta allà darrere i que escolta sense el rellotge a la mà, doncs venen, han vingut molts, segueixen venint i vendran molts ciutadans perquè siguin escoltats i perquè aquest síndic o els meus companys i companyes d'altres poblacions traslladin, transformin aquesta queixa, aquest sentir, aquest pensament o aquesta documentació o aquell procediment mal instruït, el traslladin en forma de resolució davant del propi Ajuntament i intentin remoure les dificultats per satisfer, per desagreujar en aquell ciutadà. Amb aquesta independència que el síndic ha de tindre en relació a l'Ajuntament, poder ajudar el ciutadà a que se li puguin resoldre els temes administratius que moltes vegades es dilaten. El número d'atencions que s'han fet amb els ciutadans ha tingut un increment i han sigut molt variades, des de qüestions de la llei de dependència, que han sigut derivades al Síndic de Catalunya, com el tema de sancions, com el tema d'impostos. En aquests dos últims casos potser ha hagut un increment degut a que amb la situació econòmica en la que ens trobem la gent s'ho mira més o també disposa de més temps, desafortunadament, i ha tingut un creixement en aquest últim any. Ha aconseguit que la gent comenci a confiar en el síndic, per això ve a la nostra oficina. Hem aconseguit que el síndic tingui o disposi d'una informació interessant de cara a passar-la a l'Ajuntament perquè millori la seva oferta administrativa cap als ciutadans, en temes d'impostos, per exemple, en temps de crisi o en altres temes semblants. I, per altra banda, hem intentat prestigiar la institució del síndic a fi i efecte que la gent tingui una evidència que serveix per alguna cosa, que les seves queixes estan ateses o en tot cas han estat analitzades adequadament perquè ell vegi que no tenia raó o que les lleis tal com estan fetes no l'emparaven. El síndic és necessari perquè realment tot és millorable. Degut a que l'administració és una estructura complexa i de molts departaments, moltes vegades l'administració pròpia fa que no arribi aquesta comunicació al propi ciutadà. I nosaltres el que fem és intentar revisar aquesta documentació i aquests departaments perquè siguin més àgils i puguin escoltar les al·legacions que el ciutadà pugui fer. Tal com estan les lleis actuals, la decisió de tindre un síndic municipal és una decisió política. Jo en aquest cas diria que són els polítics els que tindrien que posar una mica d'empeny, interessar-se una mica d'altres ajuntaments com els que tenen síndic per interessar-se i sondar una mica l'opinió, perquè és una forma de donar més qualitat a la convivència ciutadana dels seus municipis i crec que hauria de tindre una mica de preocupació en aquest sentit. El futur d'aquestes institucions penso que no és qüestionable perquè el sentit pel raonament que la mateixa administració, que és qui l'institueix, qui el constitueix, ha assumit, ja té assumit, que la seva acció o la seva omissió no és perfecta. Per bé que els mateixos ajuntaments s'estan dotant de molts circuits interns per satisfer els serveis de la millor manera a la ciutadania. A Sant Boi, per exemple, fa 2 anys que funciona aquest circuit de queixes i suggeriments,
que ja està resolguent molts qüestionaments, moltes queixes que abans haurien vingut a Sant Boi. El cas és que ja no m'arriben al síndic, sinó que és el mateix Ajuntament qui és qui pròpiament té que resoldre'ls. En aquest sentit, doncs el futur pensem que n'hi ha i serà llarg, doncs perquè és un mandat democràtic d'aquesta societat del benestar, perquè l'Ajuntament ho vol, perquè la ciutadania ho demana i perquè té tot el sentit del món que l'Ajuntament ha de considerar el punt de vista del ciutadà, del qual la institució del síndic n'és una garantia. Em sembla que jo estic cada vegada més convençut que el síndic de Greuges és una institució que no depèn que l'Ajuntament ho faci més bé o més malament. Sempre hi ha moltes possibilitats que l'Ajuntament ho faci malament, amb un percentatge determinat de les seves actuacions. I per tant sempre és necessari que el punt de vista del ciutadà sigui defensat per algú extern i independent de l'Ajuntament. I en aquest sentit em sembla que el futur és permanent d'alguna manera. Encara que l'Ajuntament millori la seva estructura d'atenció al ciutadà, sempre hi haurà tota una sèrie de situacions que caldrà que siguin valorades des de l'òptica del ciutadà també, i no només des de l'òptica de l'administració. El futur dels síndics jo crec que és, a mida que la classe política i el propi síndic busqui els mecanismes de col·laboració amb l'administració, puguem donar respostes més immediates i que l'administració escolti cada dia més el síndic per poder millorar el servei al ciutadà. Les resolucions o els resultats finals són molt variats, però la satisfacció dels ciutadans i ciutadanes que han sigut ateses són molt favorables. És el que moltes vegades ens ajuda a seguir endavant, perquè realment a vegades n'hi ha problemàtiques difícils que inclús podem arribar a resoldre nosaltres. El valor afegit consisteix en posar-se, en que l'administració es doti a si mateixa d'aquesta institució autònoma, independent i imparcial que li faci de contrapunt. Quan fem una foto, quan fèiem la foto antigament, teníem el positiu i el negatiu. I a l'Ajuntament li interessa els dos, la foto que es vegi en color i també el negatiu, perquè tota solució porta en si mateixa a vegades una contradicció, que causa danys a tercers, que causa greuges als ciutadans. La garantia, la bondat, el valor afegit que aportem als síndics en la tasca coadjuvant a l'administració és precisament aquesta. Ser la veu dels que, diríem, no tenen veu, si se'm permet l'expressió, ser la veu d'aquell ciutadà que ja s'ha esgotat anant utilitzant els recursos administratius.